Aquesta mobilització simbòlica que fem avui pel fet de que tampoc ens han donat prou temps per convocar-la amb les dilacions de la direcció general, doncs és per manifestar el nostre rebuig a la política d'austeritat i de retallades que el govern de la Generalitat està fent envers a la societat en general i als serveis públics i als bombers en particular. Les retallades de prop d'un 15% d'uns pressupostos que ja venien precaritzats ara s'estan notant en coses tan bàsiques com pot ser el vestuari, no tenim vestuari de reposició, pantalons, samarretes, botes, com en coses tan importants com pot ser els equips de protecció personal. Ahir van donar de baixa 20 camions de bombers, en infraestructures s'ha retallat al 100%, no hi ha zero inversió en infraestructures i s'ha negat la formació i la promoció a un col·lectiu que són el gruix del que estem aquí de bombers que no tenen dret a la promoció interna de fa més de 4 anys. Un polvorí ho era aquesta campanya 2011, ja ho vam advertir, que les reformes i les propostes que s'havien de fer arran de l'accident de Sant Joan no s'havien portat a terme, i la sort que hem tingut ha sigut que hem tingut un estiu una bonança climatològica pel fet de foc forestal, ha plogut molt. Però continuem estant en risc no solament per com estan els boscos, sinó per al desgavell organitzatiu que hi ha a la casa. Avui, a aquestes dates, el col·lectiu de bombers de la Generalitat no té definit quin serà l'estructura organitzativa de l'any que ve, ni tan sols l'horari dels bombers de Catalunya. Estem pitjor, podríem dir que estem pitjor que abans de l'accident d'Horta Sant Joan, i anem cap a com estàvem el 98, amb l'antic conseller senyor Pomés.